Hòstia, la Maica, la feina que m'ha posat pel mes de setembre. Que trobi una fórmula per si jo fallezco, que a ella no li costi res. Joder, jo que estic aquí llançant 7 vidas tiene el campa. Bueno, esperem que s'hi resolgui un cabra mort. Doncs jo crec que aquest mes de setembre és un mes per reemprendre. Jo crec que ja estic bastant orientat. Ara he de passar a l'acció, ¿vale? 7 vidas tiene el campa és un bon projecte i les seves col·leccions, vamos, donaran que parlar. Donaran que parlar per als seus protagonistes, organitzacions, persones, i donaran que riure, esperem, a molta més gent de la que avui ens imaginem. No sé quan surti el capítol aquell de les espelmes dels presidents de la banca espanyola, o jo què sé, o el paper verde de la Caixa, com es va implantar la Caixa fora de Catalunya, madre mía, o com es va muntar la xarxa de gerents de venta del Banesto. Eso va ser històries de la P. Banca, madre mía, esa serà bona també. I lo del llibre de família, ahir és per abordar-la, El primer donarà que parlar també. La família en què em vaig fer. La família de les famílies de les que venia. Madre del amor hermoso. I bueno, i les vides laborals. Les vides laborals també, aquesta és bona. O sigui que esperem alimentar-nos bé el cos i la ment. I si podem fer una mica de conya, pues per què no? Total, són 4 dies. 7 vidas tiene el campa. Una editorial de nou tall. Un nou segell. Des d'aquí la Vila Maria cap al món mundial. I especialment les mediterrànies. Ojo, i a Madrid també,